Els nostres estius a Sant Benet. Quantes pintures, quants paisatges, quants retrats va pintar en Ramon en aquest indret que ell trobava màgic. Quantes hores van passar aquí mateix, deixant passar el temps, sentint el vent de marinada, vinclant els xiprers o pentinant els tells del claustre. En Ramon tenia una especial predilecció per aquest indret. En Santiago Rossinyol havia vingut a veure'ns i havien pintat junts. També el seu amic arquitecte Puig i Cadafalch, que el va ajudar en la reforma del monestir. Els primers anys, el monestir estava permanentment en obres i millores. Més endavant, les obres pràcticament es van acabar i llavors podíem gaudir de l'indret en la seva plenitud. Em va pintar moltes vegades vestida de monja. Una monja en un monestir on no hi van haver mai monges, que se sàpiga. Potser és que als seus clients els agradava aquest tema. Potser tenien una silenciosa morbositat per veure'm pintada així, no ho sé. Però queden els quadres pintats aquí al claustre, però també a les cel·les de llevant, on hi vivien els Codina. També em va pintar en posat melanconiós, asseguda a la bancada de les columnes, admirant l'entorn i el silenci d'aquest espai. I a la nostra habitació, situada a la torre de llevant. Allà van passar moments intensos, com si fos una bombolla de cristall, on podíem ser nosaltres mateixos, despullats de qualsevol relació amb el món, lluny de les enraonies que ens van perseguir durant anys, lluny de les males mirades d'antics amics del Ramon i del disgust de la família. Estimàvem aquest indret i ell pintava i pintava el paisatge i el monestir, el claustre, però també els absis. Impregnava en els seus quadres la màgia del moment i de la història, el pàlpit de la natura i l'empremta de la història. Vam viure molts anys junts, uns anys que s'allarguen en la meva memòria i s'intensifiquen en el record. Però em van realment viure va ser aquí. Vivíem el temps que passa lent, la calor que ens feia suar, les nostres sortides a les fonts de l'entorn, gaudir de la fresca quan fa calor, gaudir del silenci quan veníem d'un món sorollós, gaudir de no veure ningú, d'estar junts, sols, o molt de tant en tant amb amics, sentir la inquietud de les tempestes d'estiu, sentint la trencadissa dels trons des de la galeria i sentir l'olor intensa de l'espígol després de la pluja. Una olor intensa que arribava fins a les nostres estances dalt la torre. Allà va pintar un dels quadres que més m'estimo. Jo, una figura desdibuixada en una estança només apuntada. Un posat trist. Un estat d'ànim sense mirada. Una mirada íntima cap a una realitat que fèiem nostra, gaudint de l'instant. Dos éssers privilegiats, gaudint junts. De trobar-nos a nosaltres mateixos, l'un en l'altre. Si les pedres tenen memòria, sabran tantes coses de nosaltres. Un indret que havia estat sagrat, ara conserva els nostres moments sagrats, que el temps ha deixat enrere, però que resten dins nostre, com aquells moments viscuts que res ja no esborra, ni les tempestes, ni les pluges. Resten en l'aroma intensa de les herbes sota el sol, en la marinada que pentina els pins del bosquet, en la intensa aroma de la mare-selva al capvespre i l'olor intensa de l'espígol que penetra les nostres habitacions de l'ànima